Per tancar el curs i donar la benvinguda a l'estiu, Can Lleonard ha celebrat un sopar a la fresca. Aquest dijous 15 de juny, diversitat de persones vinculades a l'espai municipal han participat d'aquesta cloenda en un equipament que compta amb més d'un miler d'usuaris, principalment de l'Ella, però també d'arreu de la comarca. Ara són 1.100 i poc. I per tant, això és un nombre important. Pensem que l'Ella té 10.000 habitants i tenim un 60% que són usuaris residents de l'Ella, un 60% i un 40% de Masnou, Tallà, de diferents llocs, no? I això dintre de la comarca és un nombre important. Això són usuaris de cursos, però ens hem de sumar també les sortides que fem, les assistències als concerts que fem, i amb el temps s'anar consolidant com un punt de trobada. A més del sopar, s'ha pogut gaudir de l'exposició dels treballs dels cursos de costura, manualitats o pintura de mobles i restauració. Això ha anat creixent i tenim molts voluntaris, molta gent que ens ajuda i bueno, és una festa de la gent que ve aquí a Can Lleonard. De cara al proper curs, Can Lleonard vol seguir apostant per organitzar noves activitats. Segons han explicat, l'equipament podria apostar per iniciatives relacionades amb la gastronomia i l'enologia.